Els Mossos d'Esquadra detenen a un home en un control policial per tràfic de drogues a Seva. Els fets van tenir lloc el passat divendres cap a la una del migdia quan, en el transcurs d'un operatiu de prevenció de robatoris a interior d'habitatges a Seva, els agents van observar com un turisme amb un únic ocupant s'aproximava al punt de control a molt poca velocitat i, segons els agents, transmetia un cert nerviosisme. Per altra banda, en el moment que el conductor va baixar la finestra per atendre la gent, de l'interior va sortir una forta olor de marihuana. Com a resultat de l'escorcoll, van localitzar 6 sacs amb 22 kg de marihuana. També portava 19.712 euros en efectiu. Arran de la troballa, el conductor va quedar detingut per la presumpta relació amb un delicte contra la salut pública i l'endemà mateix va passar a disposició del jutjat d'instrucció en funcions de guàrdia de Vic.